Victòria balsàmica la que va aconseguir ahir el Lleida Esportiu. Els de Toni Seligrat van derrotar amb comoditat per 2-0 al Constància Balear i trenquen així una mala ratxa de 3 derrotes seguides. Sense temps per descansar, els blaus preparen ja el partit de Copa del dimecres al camp del Xerès. El d'aquest matí ha estat el primer entrenament de la setmana i l'últim que el Lleida fa a casa abans de viatjar cap a terres andaluses per disputar la tercera eliminatòria de la Copa del Rei. L'equip respira una mica més tranquil, s'ha retrobat amb la victòria i ho ha fet mantenint la bona línia de joc. Sumar els 3 punts, després de 3 derrotes seguides, era vital. Bueno, una victoria que era necesaria, yo creo, tanto para la afición como para nosotros, que estábamos ya un poco con la incertidumbre. Y bueno, seguimos confiando en este equipo, en el proyecto que hay y ahora seguir. Sí, està clar que era per la classificació, que ja estàvem una mica més avall de que tot volem i també nosaltres per guanyar confiança, perquè pues, que fan les coses bé i que per algun error, algun detall pesa el partit, pues sí que creu que hi ha algo, o perds un poc la confiança en que potser més d'una cosa que estem fent malament i bueno, ara sí, amb aquesta victòria i amb el partit que vàrem fer ahir, jo crec que és la línia a seguir i en la que tots volem. El Lleida ha recuperat bones sensacions just en el que potser és el moment més important del que portem de temporada. Almenys això és el que creu el vestidor, que està afrontant una setmana amb 3 partits, 2 de Lliga a casa i un de Copa que té premi gros. Molt important, ja hi era el partit a cara que havia de canviar la dinàmica i normalment a la Lliga quan tens 2 partits seguits a casa és molt difícil guanyar-los els 2. Nosaltres ja vam guanyar el primer i ara esperem aconseguir la victòria el següent diumenge i clar, també tenim un partit entre setmana i a més anant amb aquest viatge que hem de fer és una mica més complicat, però sabem que si guanyem aquest partit tenim un premi que tota la plantilla i tota l'afició vol i sabem que si guanyem aquests 2 partits la confianza pujarà molt més y pot ser una temporada molt exitosa. Sí, más que nada los partidos de Liga, que es donde queremos, bueno, al fin y al cabo donde vas a hacer los resultados para hacer el playoff. La Copa del Rey creemos que es un premio que sería que te tocara uno de primera y nos lo tomamos así. Si vamos allí a Jerez y sacamos un buen resultado y luego viene un equipo de primera división, pues la afición estará contenta, nosotros también, pero los 2 partidos de casa de Liga yo creo que eso es lo principal. La victòria d'ahir contra el Constància permet afrontar amb més optimisme el futur immediat. Els de Seligrat han retallat distàncies amb 6 dels 8 primers classificats. Es mantenen novens a només 3 punts dels jocs de play-off. El Lleida Esportiu rebia el Constància amb la necessitat de sumar una victòria després d'encadenar 3 derrotes consecutives. Per fer-ho, havien de solucionar els problemes en defensa que s'havia portat a encaixar gols en 6 dels 7 partits disputats. Els balears arribaven al camp d'esports amb la moral alta després de guanyar l'Alcoyà en l'última jornada i amb l'objectiu de sumar 3 punts que els permetés superar els blaus a la taula. Els de Seligrat, però, van encarrilar el partit ben aviat, concretament al minut 16. Una gran combinació entre Milla i Miramont la culminava Mat al fons de la xarxa. El Constància, que no va ser capaç de crear una sola oportunitat de gol durant els 90 minuts, veia com el Lleida buscava fer el segon abans d'arribar al descans. Aquest arribaria al minut 41, amb una pilota penjada a l'àrea que Molo rematava i Mata convertia en el 2-0. Jo la veritat és que no he estat tranquil, tot i que he vist el meu equip superior, al Constància. Del Constància he vist que no ha perdut en cap moment la compostura, no ha perdut mai l'ordre, no ens ha facilitat gent les coses, i aquest tipus de partits moltes vegades, del no-re arriba un gol, i el rival se posa 2-1 i encara acabes demanant el temps. Jo veia aquest típic partit. Però el cert és que en la segona meitat el domini local va ser absolut. Els de Seligrat podien haver aconseguit una golejada si els davanters blaus haguessin estat més encertats en els metres finals. Tot i això, el partit només podia deixar bones sensacions i lectures positives. Necessitàvem guanyar, hem guanyat. Volíem guanyar amb porteria 0, hem quedat amb porteria 0. Volíem que la gent se n'anés contenta a casa, crec que se n'anirà contenta a casa i orgullosa del seu equip. Volíem que el rival no es posés per davant al marcador, no s'ha posat al marcador. Volíem, si podíem, la primera part marxar guanyant, hem marxat guanyant. És a dir, moltes coses positives. I el però, sí que ha faltat el tercer, sí. El pròxim compromís dels blaus serà aquest dimecres al camp del Xerez, en partit corresponent a la Copa del Rei.